Fa molt i molt de temps, hi havia dues bèsties mítiques anomenades Tao Tie i Chiung Chi, que saquejaven i massacraven tot el que trobaven al seu pas. En el regne celestial de les altures hi havia un savi que no ho va poder suportar més i va decidir fer-hi alguna cosa. Era l'esquitx de tinta immortal. Tao Tie i Chiung Chi van ser tancats al gresol d'un alquimista i van rebre la calor extrema 49 dies i 49 nits i es van convertir en l'omnipotent, el meravellós pinzell màgic. General, és el camp d'or que deies? Això que veus és un camp de gira-sols. La mina d'or és el poble de les 5 flors. És molt lluny, el poble. Falten 10 llegües, senyor. Endavant a tota màquina, de pressa. Sí, senyor. Com la matèria és el no-res és l'estat de què es compon la matèria. La ignorància és coneixement i el coneixement es pot usar lliurement. El cor vessa quan es gira envers el Buda. Per anar i venir sense obstacle, l'esperit i la matèria es combinen. Ei, què feu vosaltres? Aparteu-vos! Ai, no m'havia imaginat que fos tan difícil fer un pinzell giratori. Vinga! Tranquil·la, ara et camuflaré. Allà baix! Allà! Cérvol està ferit! No anirà gaire lluny! Compte, fletxa! Ningú et persegueix ara. Tranquil, vine amb mi. Quina pinta que feu! Vinga, anem cap a casa, de pressa. Per què hi ha tanta pintura? On és el cèrvol? On és? Ja hi som! Quina manera d'aterrar! Ai! Quin munt de criatures! Quin és el que busquem? Achi! Azuo! Pareu de córrer! Per
què hi ha un vell pintat aquí? És estrany, no hi ha ningú. No funciona sola. És molt estrany. Per què mireu tan atents un vell com jo? No puc frenar! No sé conduir gaire bé, encara! Sortiu tots del mig! Sortiu del mig! Bing, bing. Hua, hua. Que no puc frenar! Hua, hua. Bing, bing. Hua. Bing. L'amor és sí. Vostè dit. És un carro molt estrany. Hi havia el retrat de l'esquits de tinta? Va, vine! Canto jo, canto. Ostres, encara no he pintat el monstre de la funció. Malient, què fa? Prendràs mal. Fora, marxeu! Encara no ha arribat en Maliang? No podem continuar sense el monstre. Perdoneu, arribo tard. M'he despistat. És quina hora és? I el monstre? No he tingut temps d'acabar-lo. Només he pogut dibuixar una pota. Què? Com que no l'has acabat? Doncs fes de monstre tu mateix. Hem de ser creatius. Els ha agradat? Ens ha anat de poc avui. El teatre d'ombres es fa realitat. Us anuncio, vilatans tots reunits aquí, que la festa del Castell de Focs comença ara. General, hi ha focs que venen de tot arreu. Venen cap a nosaltres. Retrona l'artilleria. Oh! Ens ataquen de veritat, a punt per contraatacar! Carregueu els canons. Són guerrers. Papa, vull aquest. Quin trajo més guai. Calla! Prou, Maliang. Reial Majestat, poder militar. Reial Majestat, poder militar. Reial Majestat, poder militar. L'emperador diu: les mines del poble de les 100 flors són de l'Estat. Heu de marxar tots del poble. Obeïu l'emperador. General, a sota el poble només hi ha mines de ferro i carbó. Cap mina d'or. Si hi hagués cap mina d'or, ja l'haurien esgotat a hores d'ara. Però què diu? Sou aquí per fer-nos fora, oi que sí? Perquè voleu trobar or sota terra, però on anirem nosaltres? Calla. General, aquest és el noi que li he dit abans. El que enganyava els soldats per salvar el cèrvol. Amb un pinzell estrany. Ei, noi, a veure, com et dius? Em dic Maliang. Maliang? T'agrada pintar, oi? Em pots ensenyar el teu pinzell? I tant. Els nois haurien de llegir més. Dóna'm aquest pinzell. Per què t'interessa el meu pinzell? Que saps pintar, tu? Torna-me'l. No vull el teu pinzell, només. Vull tots els pinzells del poble, xicot.
Heu de marxar tots del poble de les 100 flors, o sereu castigats per la justícia de l'emperador per desafiament a un edicte imperial. Papa, la taca de tinta ens ha atacat a tots tres. General, hi ha una cosa estranya en aquest poble. Ens hauríem de retirar ara mateix. Tots vosaltres us aneu d'anar de seguida! Anem! Bon viatge, general. Aneu, s'ha acabat. Tothom a casa. Deixa'm portar-te a casa. Ostres, el teatre d'ombres. Què li deu haver passat a la botiga de fideus de la meva família? Estic esgotat. Ets tu qui has guitxat de tinta per tot arreu? Sí, i tant. Ja ho pots ben dir. I tu ets en Maliang, oi? Encara vols pintar? I tant que sí! Molt bé. Doncs jo et donaré un pinzell. Mira, és aquí. Agafa'l. Això és un pinzell? Escolta, noi. El teu poble viurà una gran tribulació. Necessitaràs aquest pinzell per oposar-te a la tirania i defensar el teu país. Però recorda que aquest pinzell serveix per plasmar la bella pintura que tens al cor. El pinzell màgic t'ajudarà a sortir de la foscor. Què vols dir? Com funciona aquest pinzell? Ai! Què és això? És molt estrany. Dibuixaré un altre símbol. Déu meu senyor! No m'ho puc creure! Què has fet, Maliana? És un pinzell molt i molt estrany. Ai, ostres, què és això? Fora d'aquí! Ai, deixa'm en pau! Ai, dibuixaré un gat. No corri! Qui ets? Com és que sembles tan viu? Ens acabes de dibuixar tu.
Que no coneixes el poder màgic d'aquest pinzell. Pots tenir tot el que vulguis si ho pintes amb aquest pinzell. Oh, de veritat? Fantàstic! Això és un pinzell màgic bestial! General, mira això, que bons! Tasta aquests dolços d'arròs. Ara et convertiré en un gos! Ara ets un porc! Ara prou, desapareix! Emperador! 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 Surti del seu amagat! De què rius? Emperador! Vull que et converteixis en or! Vinga! Vinga! Vinga, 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 vinga! General, t'han aixecat la camisa. Però... General, estàs bé? Au, juguem una estona. Ai, general, està suant molt. Per què no s'asseu? Veure com sua. S'asseu ben blanc. Aquest pinzell no és màgic ni res que s'hi assembli! Tornem al poble de la Centflor! Que arrenquem! Anem al poble! A veure què hi ha de nou. Oh, Déu meu! Ui! Torneu-me els meus gossets, lladres, bandits! Torneu-me'ls, torneu aquí! Han tornat al poble! Tornen a ser aquí! S'enduen les vaques del Wang Tian! Per què us endueu les seves vaques? Miserables! Ei, Malian, són teus aquests animalons? Són molt macos. Diana, ets genial, Malian. Qui gosa tirar el meu ocell? Vinga, correm! Wang Tian! Wang Tian, no estiguis trist. Vols menjar fideus? Que s'estoven amb les llàgrimes que deixes coure! Les vaques! Vols dir que n'hi ha per tant com per això? Sí, els homes no haurien de plorar. Monstres! Ostres, ens han descobert! Aneu pas atrás! No són pas monstres! Els vaig dibuixar jo mateix! Wang Tian, escolta, prometem que t'animaràs si et dibuixo una altra vaca. Malian, sé que em vols ajudar, però... Vols fer el favor de deixar-me en pau quan estic de mal humor? Amics meus, confieu en mi. Us ensenyaré el que puc fer. Vaig poder pintar un gat i una rata. I ara no puc pintar una vaca? Maliang, pren-t'ho amb calma.
sense cap? Atura't, vaca boja, que gairebé hi estic! Vine cap aquí! Ei, mireu, ja l'he acabat! Vinga, veniu! Veniu i mireu això! És de veritat? La Lotus quedarà impressionada. Que vols, fideus? Esclar que és de veritat. Veus, no us he mentit. Genial! Ei! Ni pensar-ho! No em toquis! Ostres, sap parlar. El bestiar llaura. Jo sóc un animal honorable. Què? Voleu que llauri com el bestiar? Deveu estar de broma. Ei, escolta tu, t'he creat perquè ajudis en Guantian a treballar la terra. Mira, no és que no vulgui donar un cop de mà, però ja ho veus, sóc molt gras. Jo he nascut per pasturar i prendre el sol tot el Hauré dia. de fer alguns canvis. M'has convertit la cua en una arada. Com que has dit que no sabies llaurar, he decidit ajudar-te. Què vols fer? No se t'acudeixi cap animalada? Ja està! Fora d'aquí! Gran artista! Gran artista! Gran artista! Que dius alguna M'havia cosa? equivocat. Sisplau, perdona'm. Llauraré de grat tot el camp per tu. Ja està! Guantian, aquest bou és teu, ara. Genial! M'ha semblat sentir una vaca. No pot ser, ens hem endut tot el bestiar que hi havia al poble. Tu escolta. Bou, vols parar de bramar? Els soldats venen cap aquí. És que em costa molt. Ai, ostres, no. Què farem ara? Maliang, esborra el bou amb l'altre extrem del pinzell. Això no és el bram d'una vaca? Un porc segur que no ho és. Mirem-ho a veure. Ai, Sóc aquí! Sóc aquí! Sisplau, fes-me tornar al món dels vius! On Som-hi! aneu, si es pot saber? Mare, com va el teatre? Faig el que puc, però ja veieu que està tot molt fet malbé. ara sóc l'heroi del pinzell màgic. Puc dibuixar tot el que vulguis per fer-te contenta. No vull res. Per què no? Tot el que dibuixi es farà realitat. Heroi, has dit? On és el monstre pel teatre d'ombres, doncs? El monstre. És veritat, doncs encara no l'he acabat. Maliang, et penses que ets un milhomes amb el pinzell màgic, oi? Què s'ha cregut? Sempre fa igual. A veure, que algú m'expliqui per què la Lotus no està contenta. És que no ho entenc. Les noies no hi ha qui les entengui. Si fossin fàcils d'entendre, t'hauria demanat que em dibuixessis una gateta. Ai! Jo també en vull una. Tu també vols una gata? No tens por que se't mengi? Tens raó, gatot. Em convertiré en l'heroi del pinzell màgic. Ja ho veureu, nois.
来见识见识这支神笔，不用练习，随心所欲。来起立敬礼，我是奇迹，画什么东西都给你惊喜。无所不画，画无不像。你看不懂，是你不懂欣赏。看我的光芒一点不夸张，有思想有方向也有分量。请开口，如果需要我来帮忙，我出手，所有问题都有答案。请开口，如果把我当作偶像，看我的目光，你看更光。这只是神笔，是神来智慧。Som-hi tots, dibuixem! 画画，不管在哪里都是我的画纸，在地上，在És màgic de veritat! 开天地，开天辟地，翻天覆地，我有我的天地。No sembla que ningú se'n vagi del poble. Avui els tallaré el subministrament d'aigua, a veure si això els fa marxar. Tinc moltíssima set. No surt. Què farem sense aigua? Què farem, pobres de nosaltres? Aquest vespre només podrem servir fideus secs. Para! Vine aquí, Melian. Què passa? No podries dibuixar una mica d'aigua? Això és fàcil, cap problema. Ostres! Aigua! Que bé! Ho ha aconseguit! Ei, tu, no et colis! Jo sóc l'alcalde i em toca ser el primer. Jo hi era abans que tu! El pròxim! Genial, és de colors! Em pots posar una galleda d'aigua daurada? Melian, em pots omplir la tatera? Melian! Melian! Lotus! El meu pare està malalt. Necessito aigua per bullir les herbes que ha de prendre. Molt bé, cap problema. Mira com faig aigua neta i corrent. Tatera, vine amb mi! On és que anem? A omplir-te! Has vist què fa aquest noi? Pinta arbres i muntanyes. Que és burro. Home, no diguis això. Dibuixar és molt divertit. Vinga, omple't d'aigua. Sí! Diria que aquest noi em sona d'alguna cosa. A tu no? Sí, i tant. S'assembla molt al que em va fer encallar el bosc de bambú. I tant que s'hi assembla. Si és que és ell, és igual que el que ens va jugar una mala passada. Agafem-lo! Quiet, no et moguis! Pesca-hi! Afanya't! Sense córrer, l'un darrere l'altre. Melian, m'agradaria fer-te un regal. Ah, i què és? Té, l'he fet jo mateixa. Un cavall per l'heroi. Els soldats imperials tornen a venir! Anem! No tenim res per vosaltres aquí. L'única cosa que queda són els vilatans. És ell! Correm!
Corre, vine, que ens amagarem a casa! Corre, no em tiris enrere! Ostres, els meus peus! Correu, no us escapareu! No s'escapin! Què passa? Un moment. Vinga! Lotus, fideus, pugeu aquí! Per aquí, per aquí! Ràpid, ràpid! Per aquí! On són? Va, llança'ls uns fideus! Mireu per aquí! Compte que passo! Voleu una bona tassa de te, soldadets? Aquí ja és ple, ho sento. Què és això? Què és això? Ens els hem endut tot el bestiar que tenien i el menjar. Fins i tot els hem tallat l'aigua. Però aquests vilatans revoltats estan ben vius, com si no els passés res. Què dimoni passa aquí? General, sisplau, ajudeu-nos. Aquests dos són el llop i el xacal. La meva tropa d'elit! General, sisplau, salvi'ns. Botó 1 per cantonès, botó 2 per dialecte de Shantung, botó 3 per dialecte de Xangai. Què és estrany? Em pregunto si realment hi ha un monstre al poble. I què coi hi fas, aquí parat? Vés a donar-hi un cop d'ull, vinga! Ostres! Rates menjant fideus! Això és cosa de boig! Sisplau, pensa alguna cosa per fer. Hi ha rates per tot arreu! Ai! Malian, fes servir el teu pinzell màgic per esborrar les rates, sisplau! On és? On és el gat? Vine i caça les rates! Tu, gat, però què hi fas aquí dalt? Et dic que cacis les Ja, rates! però saps què? Jo és que tinc ratofòbia. Vols fer el favor de baixar? Ratofòbia? M'estimo més morir-me! De debò que estic malalt! Auxili! Jo sóc un gatet petitonet! No surtis! No, sisplau, t'ho dic de veritat. Per fora semblo valent i eixerit, però en el fons sóc un cagat. Ah, no és veritat. Abans he vist perfectament que caçaves la rata. Això era una comèdia que fèiem per tu. Què dius ara? Heu gosat enganyar-me? Au, vinga, malianc, en el món d'avui dia. Et veus obligat a sobreactuar una mica. És normal, això. Què vols que faci, noi? Però... Això és un actor? A veure, teniu obert o no? Una altra rata! Mestre, fideus amb oli reciclat. Ara mateix. Fideus amb oli reciclat! Ara mateix!
mateix! Fideus amb oli reciclat! Qui ets, Milames? Ni pensis a fer merder el local. No et facis el xulo amb mi, que et penses que et tinc por. El teu barret de bambú no m'impressiona gens. El poble de les 100 flors és casa meva i el protegiré. Bon eslògan, noi. Sigues discret i surt amb un punt hagis acabat de menjar. Si no, no seré tan compassiu com em veus ara. T'ofereixo l'oportunitat de girar full, penedir-te i reformar-te. Fes sortir tota la teva colla. Què dius ara? On anirem? Espadatxí, heroi, sisplau, mata'm! Som la 4ª generació de rates i ja no podem arribar a fi de mes. Els preus del terreny han pujat d'una manera desorbitada. M'ho hauries d'haver dit abans. Estem davant el mateix repte. Però jo tinc una propietat aquí a la vora. Es diu la Mansió Imperial. Què dius ara? Gràcies. No? Em sembla que ho ha arreglat tot. A on les vols portar? A la Mansió Imperial. És increïble el poder del pinzell màgic. Ho haig de dir al general de seguida. Tot arreglat. Hauríem de deixar que les rates resolguessin els problemes. Què t'hi vols oferir? Doncs t'hi envio ara mateix, gata. No m'esborris, sisplau. Sóc un actor reconegut de fama mundial. Ja veuràs com et faré servei. No corris! General, escolti'm! General! El noi té un pinzell màgic increïble. Pot dibuixar línies rectes, cercles, triangles, hexàgons, gats, rates, bestiar, lluernes, cuques de llum, flors, herbes, plantes i arbres, tota mena d'objectes. És una cosa tremenda. Pot dibuixar línies rectes, cercles, triangles, hexàgons, gats, rates, bestiar, cuques de llum, flors, herbes, plantes i arbres? I quin pinzell no pot dibuixar tot això? Vull dir que el que dibuixa el noi es torna de veritat. És un pinzell màgic de primera. Què dius? Igual que els autèntics. Bé, de fet és que ho són d'autèntics, sap? No m'enganyes! No gosaria, general. Tu ets un corp estranyot que parla pels descosits! Ara ho entenc. No tenen una mina d'or, tenen un pinzell màgic transformador. Que ho sentiu? Això és ben bé com si fos un regal caigut del cel! Sí, general! Què és això? D'on han sortit tantes rates? Rescateu l'emperador! Hola a tothom! Ben Maliang. Maliang, em pots fer més bonica, sisplau, maco? T'agrada? Oh.
Maliang, dibuixa'm com un tio superric, va? Maliang, dibuixa'm una feixa de terra. Maliang, dibuixa'm 5 caps de bestiar, sisplau. Ai! Adéu! Maliang, que em podries fer un favor, sisplau? Fideus, tu també? Sisplau, tasta aquesta varietat de fideus que he fet. Ostres, m'has espantat. Els desitjos dels vilatans són cada vegada més estranys. Ai, pobre de mi, quina vida més miserable, que em podria donar una mica de menjar. Fes-ho bé. Soc tan pobret, tan pobret. Maliang, ajuda'm. Dibuixa'm una mica d'or, sisplau. Et prometo que l'invertiré tot en programes de benestar. Tot pel poble de les 100 flors. Pots dibuixar-me una mica d'or, eh? El pinzell màgic, no dibuixar or. Alcalde, no siguis avariciós. Si tenim diners, podem convertir el nostre poble en un centre internacional del lingot d'or i els vilatans no hauran de treballar. Tothom podrà descansar tot el dia. Ja, però jo vull dibuixar coses que m'agradin. Però mira, necessitaràs tenir diners i si en tens prou podràs fer el que vulguis quan vulguis. Pensant-hi bé, alcalde, la idea és prou encertada. Maliang, ets la nostra gallina dels ous d'or. Dibuixar! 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 Companys vilatans, més fort, que es noti l'energia. Dibuixar! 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 D'acord, dibuixaré un arbre dels diners. Oh, Maliang, ho has aconseguit! Gràcies! Benvinguts a l'arbre dels diners. Aneu passant d'un en un, sisplau, per veure qui tindrà sort i serà afortunat. Els dibuixos del nostre amo són ben reals, però això segurament durà problemes. Ei, passeu d'un en un! Feu una cua! D'un en un! Ei, vés amb compte! Maliang, ara ets més comprensiu. Què vols dir amb això? Si això és ser més comprensiu, no vull ser-ho! A poc a poc. No em sacsegueu així. I per nosaltres! Vigila, pare! Vés amb compte! Maliang, cull els diners de terra! És una moneda de xocolata. Oh, posa ric! Deixeu estar! Vine amb mi, anem! Deixeu-me en pau! El meu arbre! Tot per mi, tot per mi, tot per mi! L'arbre dels diners! Que et trobes bé, arbre? Són molt avariciosos. Ai, les coses aniran de mal borràs. Això és el pitjor que has pintat fins ara. Oh, vinga, gat. Sigues com cal. En Maliang és un xicot intel·ligent. Ell ho solucionarà. És un gran artista. I només ha de reflexionar. Oh. Escolta, jo tinc ganes de menjar postres, ara. Alcalde. L'emperador m'ha enviat aquí per fer-li saber que ha convidat en Maliang i els seus amics a visitar el palau pel 6è aniversari de l'emperador. I vol que ho organitzi de la millor manera.
La vostra estratègia i la vostra habilitat són un art, i la incansable feina que dueu a terme és una benedicció pels ciutadans. La vostra salut és un regal dels déus. Aquest país té un futur prometedor. Aquesta olla és enorme. Quants fideus s'hi deuen poder coure? Això és un gresol, el fogó alquímic refinador del gran mestre Lao Tse. Majestat, sou una criatura beneïda per l'últim emperador. El poble de les 100 flors venera la vostra majestat. Per això us presentem mostres artístiques pel vostre 6è aniversari. Que comenci la festa. Ja és aquí. General, és ell. És el noi del pinzell màgic. Sí, iuhu! Sí, visca! Molt bé! Distingit general, voldríeu prendre una tassa de te? No, gràcies. Perdoneu. Fideus estirats? Els balladors són com libèl·lules artístiques. Fideus guisats amb bau, estira i arronsa. Tu, dimoniet, com t'atreveixes? Els fideus de la vida llarga. Uns fideus més llargs per a una vida més llarga. No veus que amb 4 plats no arregles res? Tira'n uns quants més! Maliang! Un cos maleducat! Quina mena de representacions has dut aquí? Males passades a sa majestat! Deteniu-los a tots! El pinzell màgic! També vull aconseguir el món sencer! El té ell, però no el farà servir! El tu! Qui és l'amfitrió aquí? No facis mal als meus amics! Ara seràs el meu gosset! Tanqueu-lo a la presó! I llanceu la clau! Maliang! Maliang! Marxeu, amics! Maliang! Maliang, sóc aquí, col·lega! Lotus, dona'm un tros de paper, ràpid. En Maliang l'han embolicat amb una gota de tinta malèfica. No ha pogut fugir. Quan la tinta desaparegui, en Maliang s'esvairà per sempre. Quin desastre! Obre dels diners i tatera! Atureu-los! Perfecte, deixa'ns-ho a nosaltres. Anfitrió, pren una tassa de te. Gosset emperador, no tinguis por. Jo et cuidaré. Guerrers llop, transformeu-vos i mostreu el vostre poder. Aneu i porteu-me'ls ara mateix. Vosaltres, què hi feu aquí? Arrossegueu-lo! Traieu-lo d'aquí! En Maliang ens crida! Què podem fer?
Deixa estar el pinzell màgic. Sents? Tu ets massa juganer i entremaliat. La veritat és que no entenc com és que l'esquits de tinta immortal t'ha donat el pinzell màgic a tu. L'amo del pinzell hauria de ser algú que pogués fer coses grans i importants, com el nostre general, que quan tingui el pinzell màgic tindrà l'oportunitat de conquerir el món. El seu exèrcit i la seva fortuna no s'acabaran mai! Ara sóc l'amo del pinzell màgic. Puc dibuixar el que vulgui i aconseguir tot el que vulgui. Doncs bé, què dibuixaré primer? Què dibuixaré? Fes que el gosset torni a ser l'emperador. Hauríem de dibuixar uns quants pinzells màgics més, per si de cas. Com vols que sigui tan simple? Vols que dibuixi més pinzells màgics per fer-los servir tu? Perquè puguis enderrocar-me? General, vostè no sap com fer un dibuix amb cara i ulls. Només té males idees al cervell. Calla, tu! A veure, per què no pintem directament l'or? Or! Com pot ser que tot això sigui negre? Escolti, general, val més que no gasti energia. La seva pintura és el reflex del que té a dins del cor. Com vols que tingui el cor negre? Or! I més or! De vegades els diners ho acaben convertint tot en porqueria, però no es pot convertir la caca en or. Sóc un general virtuós i just. El meu cor més íntim és ple de compassió i amabilitat. Com a general, necessito descarregar els meus sentiments i les meves emocions. Sóc una persona profundament afectuosa, com un autèntic artista. Vull dibuixar un drac gegant d'or. Es veu grandiós? General, serà viu quan tingui ulls. D'aquesta manera? El pinzell màgic! Maliang, què pintes? He fet un bou. Sembla un bou de veritat. No tinc ningú per jugar. I ara què pintes? Un esquitx de tinta immortal. Esquitx de tinta. Esquitx de tinta. Xim! Però on sóc ara? A la meva panxa. Esquitx de tinta immortal, he perdut el pinzell màgic. Que me'n podries donar un altre? Només n'hi ha un de pinzell màgic. Si tens una bonica pintura al cor, no hauràs perdut el pinzell màgic. Doncs deixa'm-ho provar.
També pots afegir color al poble de les 100 flors. On tinc el pinzell màgic? El pinzell màgic! Ha desaparegut. Però aquí hi ha fideus que en vol. Digues-ho, senyot! Digues-ho, senyot! On és el meu pinzell màgic? Voleu una tassa de te? Convido jo. El pinzell màgic! Veniu, ajudeu-me! El pinzell màgic és aquí! Agafa'l! Concentra't i agafa'l! És el que provo de fer! Au, va, una mica més, una mica més! Molt bé! Què fa Maliang aquí dins? Lotus, val més que et fiquis aquí dins per anar-lo a ajudar. Jo no hi puc entrar. I com m'ho faig? Fica la mà dins del paper. Afanya't, que no tenim temps. En Maliang corre perill. Val més que ho facis. On dia és un tros de carn? Aparta'l! L'he trobat! L'he trobat! Maliang! Maliang! Lotus! Que estàs bé? No t'ha passat res? Estic bé. M'he trobat l'esquitx de tinta immortal. Vol que pinti les velles pintures del meu cor. Em sembla que ja sé el que haig de fer. Oh, que bé! Maliang, recupera el pinzell màgic. Quina energia! I gràcies a la tinta! Quin nas més lleig que li has posat. Pareu de discutir, encara no està acabat. No enteneu la meva creació. Aquest és el meu estil artístic. No s'assembla gens ni mica en Maliang. Doncs és la meva interpretació. És el Maliang 2.0. És més fort i realment invencible. Soc el Maliang 2.0. És una estupidesa total. Ho he aconseguit! Ho he aconseguit! Ho he aconseguit! Maliang, ets tu! Pinzell màgic, finalment tornem a estar junts. Ja n'he tingut prou, se m'ha acabat la paciència! Doneu les meves ordres! Atac frontal per recuperar el pinzell màgic i destruir el poble de les 100 flors! Sí, senyor! Tatera, tu queda't aquí per encendre la pólvora. Molt bé, cap problema. Posa la pólvora a lloc, vinga. Tots amb mi! S'han aturat! En Maliang! Ha arribat l'hora del castell de foc!
Fugiu! Gosset emperador, sisplau, vine amb mi! Forma i esperit units en l'expressió de l'art! En Maliang està dormint allà! Vinga! Apunta! Ho podeu fer millor! Sóc aquí, pallussos! Aquí n'hi ha un altre! Què? Oh! Segueix-t'ho! Sóc aquí per rescatar-te! L'arbre dels diners! El general hauria de donar-se per vençut. El meu pare em va ensenyar a fer fideus quan era petit. El teu pare t'ha ensenyat mai a fer d'emperador? No et preocupis, gosset emperador. En Maliang et tornarà a convertir en emperador, ja ho veuràs. Anem a veure com està en Maliang. Entesos? Pare! Maliang, estàs bé? I tant, hem vençut el general! I en Fideus, que saps on és? En Fideus és aquí! En Fideus! Maliang, mocós, poder i malgirbat. Mateu tots els vilatans, tret d'en Maliang i el pinzell màgic! Aquest és el meu tro de Kung Fu! Ara veuràs! I tu també què? Les meves escombres fan fora centenars de soldats! Fins d'aquí l'any! Maliang! Doni'm el pinzell màgic, és meu! Maliang, sembla que ets l'única persona al món que sap fer anar el pinzell màgic. Pinta'm un temple d'or. Porta't bé.
o si no destruiré el teu poble de cap a peus. I en Fideus ja no podrà jugar amb tu. Què has fet? Has pintat el temple d'or a dalt del cel! En què coi penses? Un temple ha d'estar ben amunt. Haurà d'anar fins allà. Deixi'm dibuixar-li un vaixell volador, Així podrà portar tot l'or a la capital. Afanya't, fes-ho ara. Així li sembla bé? És massa petit. Què és això? Ni tan sols hi cabo. Malià, t'aviso, no juguis amb mi. Fes-lo més gran, coi! Per què no m'ho ha dit abans? És molt complicat fer canvis. En tindrà prou amb un vaixell per 30? Tothom qui vulgui fer una fortuna que s'embarqui amb mi. Escolta. Maliang, per on vas? Tu i la noia del Teatre d'Ombres us hauríeu d'embarcar amb mi. Ostres, Lotus! Hachi, Pasuo, vinga, que pujarem al Temple d'Or. Quina oportunitat! Ha de ser o ara o mai! Més de pressa! D'acord, l'ajudaré, doncs. Agafeu-lo, agafeu en Maliang! Ens està enganyant! Finalment desembarquem al Temple d'Or. No hem pas fet el viatge en va. Companys soldats, ens endunem tot el Temple d'Or a casa! Com el podrem moure? Vinga, aspireu! L'estem movent de veritat. Tranquil·la, no poden robar res. Va, toquem el dos. Ens en podem anar ara?
Ostres, gat, què hi feu aquí tots dos? T'agafem les mans. Sí, això ja ho sé. Vull dir que per què sou al Temple d'Or? Per salvar-te. Vaja, espero que no hàgiu vingut a agafar or, vosaltres també. Creus que hem vingut a agafar or en comptes d'agafar-te tu? Ostres, perdona, és veritat. Correm cap al vaixell. Maliang, deixa'm veure quantes vides tens! Hem perdut el vaixell. No anireu enlloc! No us amagueu! Gos fastigós, t'has tornat més fort! Ah! Em transformo! Ja que no puc posseir l'or, deixem que l'or em posseeixi amb mi! Maliang, corre, fugim! El Temple d'Or s'enfonsarà! Ens salvarem amb això. Deixa'm escalfar una mica d'aigua perquè et puguis banyar de gust. Maliang! Maliang, aquest és el gosset emperador. El gosset emperador? Ei, gosset emperador, t'agradaria tornar a ser un humà emperador? Va, som-hi! Gràcies, Maliang. Vine a la capital. Et faré primer ministre meu. Que sigui el teu primer ministre no és el que m'agradaria ser. Sigues bon emperador i sigues bon amb la teva gent. I jo seré un artista pintor. Alcalde, era el Temple d'Or? Sí, i tant que sí.
Em coneixes bé. Com podria deixar perdre l'oportunitat de fer una fortuna? Però ara he perdut la vida dels meus fills. Com m'he pogut equivocar d'aquesta manera? He perdut els meus nois, els meus nois. Endueu-se'ls! Alcalde, no plori, jo l'ajudaré. Mira aquesta moneda d'or, és enorme, oi? Hem fet una fortuna! Azul! Sou tots dos ben vius, nois! Això és genial! Vilatans, avui us convido a tots a una gran festa que pagaré amb aquest or! Alcalde, és molt amable! Hi ha moltíssimes monedes a l'arbre dels diners! Que bé! N'hi ha per tothom! Que se m'han tornat a trencar la roda! És l'esquits de tinta! I tant que és ell! Vaig triar la persona encertada. Ha salvat el poble de les 100 flors amb el pinzell màgic. Ets l'heroi del pinzell màgic, Maliang. Esquits de tinta, creus que he fet una bona feina? No siguis tan cregut. Saps què et dic? No és gens fàcil fer una bella pintura. Gens fàcil, no, senyor? No ho creus? T'ho ensenyaré. Has vist com tens de petits els ulls? Canvia! I la barba, canvia! I aquesta panxeta, canvia! El vestit no està gens a la moda, canviar, canviar, canviar! Ara sí que estàs guai! Com t'atreveixes, gamberro? Vine aquí! No corris, t'ensenyaré el que puc fer! 画出我的梦，梦里的天空总会有彩虹。画一只蜜蜂，乘着晚风，它会在日落后继续旅程，小翅膀努力地飞过寒冬，危机中会遇到正义的英雄。我相信在我身体里有一个长不大的小孩，冒险的事情都热爱。我希望在我世界里，所有云朵都自由自在。每一天黑和白看得明白，每一次窗打开，眼界打开，让自己能活在童真的年代。画出我的梦，梦里的天空总会有彩虹。画月亮的面孔，随眼惺忪，它的光是人间的一盏灯，黑夜中它照亮多少感动。我抬头能看到星星的笑容。我相信在我身体里有一个长不大的小孩，冒险的事情都热爱。我希望在我世界里，所有云朵都自由自在。每一天黑和白看得明白，每一次窗打开，眼界打开，让自己能活在童真的年代。
我相信在我身体里有一个长不大的小孩，生命的未来都期待。我希望在我世界里，快乐日子真实的存在。每一天黑和白看得明白，每一次窗打开，眼界打开，让自己回到那童